El Baxi Manresa ja té definits els dos primers compromisos de la pretemporada 2025-2026. L'equip començarà a rodar el divendres 5 de setembre, a 2:15 del vespre, al pavelló de Sant Julià de Vilatorta, en un amistós contra el Morabanc Andorra. 2 jornades més tard, el diumenge 7 de setembre, a les 6 de la tarda, s'enfrontarà el Jaiopos Lleida al mateix escenari. El torneig de bàsquet de Sant Julià de Vilatorta, un clàssic d'estiu que enguany celebra la seva 39a edició i que torna a reunir equips d'èlit del bàsquet estatal a la comarca d'Osona. Aquest mes de setembre se celebrarà a casa nostra un dels esdeveniments esportius, podríem dir, més importants de la pretemporada i d'aquest final d'estiu de tot Catalunya. És un torneig històric, un torneig que arriba, atenció, a la 39a edició, per tant, gairebé 4 dècades de portar el millor bàsquet a casa nostra, en aquest cas a Sant Julià de Vilatorta. El torneig de Sant Julià és un dels grans atractius per molts clubs, per molts equips, però també per moltes persones amants del bàsquet i que decideixen, a l'inici de la temporada, venir a Sant Julià a disputar aquest torneig, que ho poden fer equips federats, però també ho poden fer persones amateurs, ara en parlarem. Per parlar-ne rebem en Manel Ramon i en Jordi Alsina, membres de l'organització d'aquest torneig, de l'Associació de Bàsquet de Sant Julià de Vilatorta. És un torneig que no es munta en 3 dies, vull dir, portem tot l'any, hi ha gent, equips que està treballant tot l'any pel torneig. Però bueno, nosaltres animats i com cada any, vull dir, a tope. És un torneig que va molt bé als clubs i als equips per fer la pretemporada. És la festa del bàsquet de l'estiu i és el que dèiem, evidentment està centrat en el bàsquet, amb l'esport, amb el bàsquet, però paral·lelament hi ha moltes activitats que en podem parlar més endavant, però està obert a tots els públics, tothom s'hi sent còmode, tothom li fa il·lusió venir al torneig de bàsquet i és això el que ha permès que vagi creixent i que tothom vulgui venir. El torneig és possible gràcies a molta gent, a moltes entitats, moltes empreses, per començar els voluntaris. Sense els voluntaris això no es podria fer. Els organitzadors que treballem, com hem dit, quan acaba el torneig ja pensem en el següent. Hi ha l'Ajuntament de Sant Julià, que ens dona un suport incondicional any rere any. Tenim els diferents ajuntaments que ens cedeixen pistes, que ens deixen les pistes on juguem en tot, no només a la comarca, sinó a les comarques veïnes. I tenim entitats, patrocinadors, col·laboradors que els tenim al costat i sense ells això no seria possible. El que us dona visibilitat o el que acaba sortint als mitjans i el que acaba esdevenint també com una mica de crit són aquests partits de pretemporada dels equips ACB de Catalunya. Bueno, mira, aquest any hem estat de sort que el jugador de la penya, d'Enriqui, torna a començar a jugar a bàsquet i el primer partit que farà serà a Sant Julià. I ja va ser quan ell va començar, també va començar a Sant Julià, quan era jovenet, amb 14 o 15 anys. Això ho agafem com una cosa habitual, com si no costés, però any rere any hem d'insistir i és una sort poder-los tenir. Vull dir, no és lo habitual tenir 4 partits d'ACB en un poble de 3.000 habitants. Qui portava aliments pel banc d'aliments i per Càritas podia entrar gratuïtament, aquest any no, aquest any entrades a 12 euros, que és un preu per veure ACB que està superbé. I també s'ha acordat amb Càritas els hi va molt bé rebre aliments, però els hi va més bé rebre aportació econòmica, que és el que farem aquest any. Fer una aportació econòmica més els aliments que sobren del torneig, més les aportacions que faci la gent, però per ells és molt important també l'aportació econòmica que rebran. La gent que no deixi de portar aliments, però a part aquest any hi haurà aquesta aportació econòmica que és molt important. És un torneig que garanteix que els equips que hi participen juguin un mínim de 4 partits. Això també jo crec que està molt bé, perquè al final no és allò que, ostres, vas un dia, perds i te'n tornes a casa. Per tant, això també fa que a la comarca i als pobles de l'entorn de Sant Julià, doncs, l'hostaleria, la restauració, tot se'n beneficiï també, no? Voltem tota la comarca, anem a totes les pistes de la comarca. A més, la gent de les pistes, els ajuntaments ens han detallat, home, és que a vegades algun any potser no hi hem anat, n'hem fet menys partits en aquell pavelló que sigui. Home, per què no ens porteu més partits? Que aquí queda... Bueno, tot va lligat al comerç, a la gent... Clar, tothom vol que allò hi ha moviment, vull dir, vulguis o no hi ha moviment. Aquest any hem dit això, la taula rodona, els clínics, què més trobarem? Al clínic entrenadors, destacar que vindran Dani
Miret, que és l'entrenador del Joventut de Badalona. A més tenim, com ja comença a ser tradició, la Supercopa Catalunya de bàsquet amb cadira de rodes. No voldria oblidar-me de lo que és la qüestió del billar, el que és la barbacoa, tot el que hi ha allà dintre. També no em voldria oblidar que hi ha un vol amb globus també. A més, a part, tots els equips tenen entrada a piscina de Sant Julià de Vilatorta. Vull dir que hi ha coses, no pots pas avorrir, vull dir que hi ha moltes coses. I de lo més engrescador que tenim és l'All-Star del dissabte a la nit, que això és concurs de triples i concurs d'esmatxades, que la gent disfruta, gaudeix al màxim de l'espectacle. També hi ha karaoke, aquest any ja torna a repetir el karaoke. Hi ha des de jocs infantils amb quiràlia, els inflables de la Diputació de Barcelona, xocolatada popular, hi ha tot d'activitats que la gent no es pot perdre, tant si ets amant del bàsquet com si no ho ets. Ho has dit, aquests concursos de triples i esmaixades, aquest All-Star en versió Sant Julià, que és una cosa que és l'espectacle pur del bàsquet. S'ha de viure. Sí, S'ha de viure i s'ha de viure en directe. A la tele no es veu tal com vibres a la pista. És espectacular. El torneig és un esdeveniment molt atractiu també per empreses, perquè donen molta visibilitat a molta gent i de la mà. O sigui, els tens al territori i saben ben bé el producte. I tenim des de... Hi ha Coca-Cola, hi ha Damm, hi ha grans empreses, hi ha Esclat, que és de la comarca, hi ha Frit Rabbit, hi ha Ametller Origen. Tenim empreses més del territori, com és l'Esclat, que he dit, Tot Cafès, per exemple, Fusimanya, la Cruzandra. I aquest any destacar especialment que han fet un pas més enllà en la col·laboració. Casa Tarradellas, Planes Bones, i estem molt contents d'haver incorporat, aquests dos ja els teníem, han fet un pas més, i estem molt contents d'haver incorporat Casa Mas. Hi ha col·laboració amb la Creu Roja amb donació de sang, que això es fa el diumenge. Hi ha col·laboració amb Sant Tomàs. Des de fa molts anys l'Associació de Bàsquet és sòcia de Sant Tomàs. Un cop som a dintre del torneig de Sant Julià, un cop esteu allà amb tota la voràgine de les coses que passen, què és el que us agrada més? Quin moment o quina cosa dieu, ostres, per això vinc aquí? Per mi no hi ha un moment concret. Per mi veure el poble Sant Julià ple de gom a gom, a vessar, veure la barbacoa als vespres amb els voluntaris, els organitzadors anant a tope, la barra plena de gent, això és el que m'agrada. Això és quan disfruto, quan gaudeixo de veritat del torneig. Veure la gent i veure que tothom s'ho està passant bé després d'haver-ho preparat durant 12 mesos. I cap aquí? Jo gaudeixo molt del torneig, veure que els equips s'ho passen bé jugant a bàsquet. I jo gaudeixo molt que, o sigui, tant masculí com femení, quan els ACBs gaudeixen allà i venen, hòstia, no, quin torneig, molt bé aquest any, hem disfrutat molt, les activitats, molt bé. Jo gaudeixo que la gent et diu, hòstia, doncs molt bé, i amb això ja m'omple. Any rere any hem anat creant una gran família. Sí, és que és això, no? Quan la teva passió és el bàsquet, en aquest cas, i tens aquí milers de persones que totes venen pel bàsquet, que totes els agrada el bàsquet, que els apassiona. Aquestes converses d'ostres, jo contra tu vaig jugar al 90 no sé què... I tant. Doncs això, no? És una cosa que... jugadors que havien començat d'allò i els havies vist així, ja són entrenadors de l'equip i d'això, ostres, a mi m'omple molt. Manel, Jordi, moltíssimes gràcies per venir, per acompanyar-nos aquí a La Taronjada. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. I amb vosaltres ens trobem a la propera edició de La Taronjada. Avui estem a Sant Julià de Vilatorta, un lloc, un poble, que durant uns dies abans es converteix en seu de partits ACB. Doncs estem avui aquí, a Sant Julià de Vilatorta, dins el pavelló ja, amb quasi tot muntat, amb el president del Club Bàsquet Sant Julià, també el que organitza el torneig, 39a edició. Miquel Sans, què tal, com estàs?
Molt bé, moltes ganes, com tu, com tota la gent del Resa, de començar ACBs i començar torneig. Jo volia començar una mica per avall 1, és a dir, una mica com sorgeix aquesta idea de muntar un torneig que al final ha acabat desenrotllant que hi venim durant molts anys ja equips ACB. Com tot, té uns inicis curiosos. Jo estiuejo a Sant Julià i llavors vam començar... l'estiu, quan ets en edat escolar, són 3 mesos, vam al bàsquet Vic, vam conèixer gent i vam estar 2 anys que a l'estiu fèiem tot de partits i el que perdia havia de pagar l'aperitiu a la piscina, que un bany a la piscina a Sant Julià, vinga, el que perd paga, va. I hosti, potser que busquem alguna més. I llavors en masculí vam buscar... A Sant Julià vam fer 2 equips, el Vic es va fer gràcies a que van venir 2 noies, una d'elles era l'Anna R, presidenta del Parlament i alcaldessa de Vic, que jugava al bàsquet Vic, la germana del Miqui R, doncs va venir per reforçar l'equip masculí, perquè els hi faltaven jugadors. El bàsquet Manlleu, que és el que va guanyar el torneig, i en femení va ser un Manlleu senyor. Tot van ser 4 masculins, 2 femenins, això en un dia va estar jugat. Però ja va ser el primer torneig oficial, que s'entregaven uns trofeus, unes medalles... El segon any vam cometre l'error, entre cometes, de penjar 4 cartells pels pobles de la comarca d'Osona i se van apuntar 40 d'equips. I a partir d'aquí després van ser 70. Llavors, durant molts anys, no obstant, el nostre objectiu no era organitzar perquè el públic vingués, era organitzar per jugar nosaltres. Però llavors, al final, de seguida, el segon, tercer, quart any, vam agafar àrbitres de la federació, vam incorporar el concurs de triples, el concurs d'esmatxades, el clínic d'entrenadors, i es va anar fent. Va anar creixent. Un poble de 3.200 habitants. Clar, quin impacte genera això al poble? Perquè, clar, venen equips ACB, comencen a venir equips ACB, el que comentàvem abans, equips d'universitat dels Estats Units. Afortunadament, tot té un procés. Hauria estat un desastre trobar-nos en un torneig com és ara, amb americans i ACBs i clínic d'entrenadors en el tercer quart any, perquè ens hagués sortit molt malament. Això ha crescut molt progressivament, molt fidel als orígens, molt mantenint que la seu ha de ser Sant Julià, gràcies que totes les poblacions de l'entorn, amb un radi gran, no només Osona, sinó també Ripollès i alguna de la Selva i alguna també del Vallès Oriental, ens deixen instal·lacions. Ha estat un creixement molt progressiu. Segurament som el torneig més complet d'Europa. Masculí i femení, de petits a grans, no federats, cadira de rodes, diversitat funcional, tot això. Crec que hem fet un torneig, un 360, en el que tots els que ens agrada el bàsquet, en tots aquests aspectes ens hi podem trobar ben inclosos i podem venir a passar els 3 dies i quan no és partit és clínic i quan no és triples, esmatxades o cadira de rodes. I té d'haver molta gent al darrere, no? Vull dir, jo crec que una part fonamental d'això també és la gent voluntària que us ajuda a muntar tot això, no? Indubtablement. Les institucions, l'Ajuntament de Sant Julià és bàsic, si vol, si no, no podria. Però els ajuntaments de Vic, Manlleu, Tona, Torelló, tots els pobles que cedeixen instal·lacions que posen facilitats. Els equips, llavors la Diputació, hem estat molts anys Gran Premi Diputació de Barcelona, sempre ens ha estat ajudant. Organitzadors i voluntaris. Els organitzadors som una colla bastant fixa, molt oberta, cada any incorporem gent. Tothom que digui, hòstia, això m'agrada, puc venir a organitzar? Sí, perfecte. I t'explicarem quan quedem i seràs un mes de la colla. 40 anys que hem anat incorporant gent, que ningú cobra, que tothom sap que si agafes el cotxe i gastes benzina te l'hauràs de pagar tu. També important els voluntaris. Gent, potser el perfil de gent més jove. Després aquests voluntaris molts acaben passant organitzadors. Imagina't. Van evolucionant. A part de tot això també hi ha els patrocinadors, que us ajuden. És bàsic, tenim sponsors molt fidels, sense els quals no es podria dur a terme el torneig. Coca-Cola, Estrella d'Am, Interesport, Tarradellas, Casamàs i tants altres. Una característica bàsica i que no volem canviar del torneig és que és una entitat sense ànim de lucre i amb molta sensibilitat social. Això no és un negoci. Inclús nosaltres sempre els partits ACB els hem relacionat molt amb Càritas. Tenim una llarguíssima tradició d'ajudar Càritas, Banc dels Aliments i Menjador Solidari d'Osona, que durant molts anys ha estat en forma de recapte d'aliments. El públic podia venir als partits ACB portant menjar i això donava entrada gratuïta. Això és poc pràctic perquè el que ens està passant fins l'any passat és que recaptàvem pasta i arròs, pasta i arròs. Però clar, tampoc no és el que Càritas necessita més. Aquest any el que farem és donar-los 3.000 euros, sense saber encara si es vendran entrades o no, de si hi haurà gent o no, i si el resultat econòmic serà neutre o molt negatiu, és igual. Vagi com vagi, 3.000 euros en diners serà per Càritas. I la inscripció dels equips és molt econòmica, molt més per
Els equips paguen 25 euros per tenir 3 dies de bàsquet, 4 o 5 partits amb àrbitre, amb taula federada, amb accés a les piscines, la samarreta regal, l'assegurança... Surt quasi regalat, Hem d'intentar que els costos siguin els menys possibles i que la gent li costi el menys possible, que el preu de la inscripció o el preu no sigui mai una limitació per venir a Sant Julià. I això implica tenir sponsors, i tot i tenir sponsors i que ningú cobri, doncs segurament comptar amb algun mecenes o que avui posi diners, o ara recient creada la Fundació del Bàsquet Sant Julià per trobar recursos que ens puguin ajudar a mantenir aquest caire sense ànim de lucre. I ja entra una mica amb la part de ACB, tenim un bon cartell, equips catalans tots i que és el debut, ho comentàvem, és el debut de molts equips, el debut de Ricky Rubio. Els 2 primers del Baxi, els 2 primers de la Penya, els 2 primers de Lleida, el primer de Girona i el primer d'Andorra. El Ricky torna després de 16 anys al Joventut, sí, no? Direm a Sant Joan, és que el Ricky torna després de 20 anys que va estar jugant amb la Penya, va jugar amb 14, amb 15, amb 16, però el primer cop fa exactament 20 anys. Quants anys fa que està a Manresa aquest torneig? Tots. El primer ACB va ser un Penya Girona, però ja l'any següent vam tenir Manresa, ininterrompudament. És l'equip que més gent mou i és l'equip que aconsegueix que el pavelló de Sant Julià es tenyeixi de vermell. Res, Miquel, un plaer haver-te tingut aquí a la pista. Esperem que siguin 4 grans partits i res, els disfrutarem aquí a Sant Julià de Vilatorta. L'ho dit, Miquel, moltes gràcies per rebre. Esteu a casa vostra. I res, estarem aquí els 2 dies, divendres i diumenge, amb molt contingut del bàsquet Manresa, parlant amb gent per aquí a Sant Julià. I res, ens despedim avui per aquí. No dubteu en subscriure-vos al canal i venir aquí a Sant Julià a veure el partit. 15 euros, no? Les entrades? 12 euros, imagina't. A més, l'únic camp en el que trobareu que tirem fuets. Hi ha gent, als partits es tiren unes samarretes, tiren una piloteta, per tant tirem... Això també, però tirem fuets. Som a la que estem a la comarca d'Osona, doncs encara algun fuet us en portareu cap a casa per anar. Mira, amb regal... Demà arrenca la 39a edició del torneig de bàsquet de Sant Julià, que enguany reunirà 5 equips de l'ACB. Un d'ells, el Joventut de Badalona, amb Ricky Rubio a la plantilla. I és que després de jugar al Barça i als Estats Units, el de Masnou ha tornat a l'equip on va debutar. El seu primer partit en el retorn a la Penya serà el que obrirà el torneig aquest dijous a 8:45 del vespre. Difícilment es podria trobar un millor atractiu per obrir oficialment aquest dijous el 39è torneig de bàsquet de Sant Julià. El primer partit de Ricky Rubio en el seu retorn a la Penya és el gran reclam d'aquesta edició. Serà el preàmbul de 3 dies que tornaran a convertir el poble en cita ineludible per als amants i seguidors d'aquest esport. Ha estat un regal. L'any passat vam estar pendents perquè sabíem que potser tornava, va ser que no. I aquest any jo l'admiro, jo crec que té molt de mèrit, ell que ho ha fet tot, Penya, Barça, NBA, Cleveland Cavaliers, selecció espanyola, un any i mig que no ha estat jugant i ha estat capaç de dir, doncs no, jo ara vull tornar a l'equip dels meus orígens, que és la Penya, i tornar a jugar. M'encanta, jo crec que és una història molt bonica. El base, nascut al Masnou, que hi va debutar amb només 14 anys, tornarà 2 dècades després a la cita de Sant Julià per disputar els seus primers 2 partits de pretemporada, dijous i dissabte, amb el Joventut de Badalona, l'equip on va néixer i créixer com a jugador i al qual s'ha reincorporat aquesta temporada. L'edició per si ja és excepcional, però el doble retorn de Ricky Rubio a la Penya i al mateix torneig la fa històrica. Mira, els partits ACB, que per definició són macos, a Sant Julià tenen un gust especial. 800 persones, no es venen més de 800 entrades, pavelló petitet, bona part de la gent està a peu de pista, tens el jugador a tocar, l'ambient que es crea és molt maco. Això en qualsevol ACB. Clar, si a sobre són els 2 primers de la Penya, els 2 primers del Manresa, els 2 primers de Lleida, primer de Girona i primer d'Andorra, és el debut, on veurem els nous Alston, o Mario Saneix-Superi, o Rudny, el que sigui. Debut de tots. I
que en Riqui torni en els partits de dijous i dissabte. Sens dubtes la cirereta, ho recomanem. El públic tindrà l'oportunitat de veure un partit ACB cada dia fins diumenge. En total hi participen més de 100 equips, entre d'altres de clubs com el Vic, el Torelló, el Manlleu, el Vilatorta i el Roda. Les entrades es poden aconseguir a través del web del torneig i algunes ja s'estan esgotant. Molt bona tarda, senyores i senyors, seguidores i seguidors de 3CAT, en directe des del pavelló esportiu municipal de Sant Julià de Vilatorta, aquest cap de setmana, capital basquetbolística catalana, amb una nova edició del torneig de bàsquet d'aquí de Sant Julià, 39a edició, una llarga tradició, 39 anys, gairebé 40, i 26 amb equips de CB. Un partit de pretemporada, el torneig segurament de pretemporada més important, més història, i avui tenim un menú especial amb aquest Joventut de Badalona contra el Jaiopos Lleida, l'oportunitat de veure les noves cares de Lleida, un equip molt renovat, i sobretot l'home que acapara tota l'atenció, que és Riqui Rubio. Com cada any des de fa un munt de temporades, Nacho Solozábal, que bé, aquest any, doncs, bona tarda, Nacho. Bona tarda, Víctor, i bona tarda a tothom. Comencem una nova temporada. Sant Julià de Vilatorta, que és un clàssic a l'inici de temporada, tenim en Riqui. És el focus, el centre de les mirades, sens dubte. Un Riqui que, deixa'm dir, va jugar el seu primer partit com a jugador del primer equip de la Penya, un 16 de setembre de 2009, a Vic, en el torneig de Caixa de Manlleu, en una de les primeres edicions d'aquest torneig Sant Julià de Vilatorta. És el moment de la presentació del Jaiopos Lleida de Gerard Encuentra. Escoltin l'ovació dedicada a Riqui Rubio, que torna a somriure, que se sent molt bé. Respectem els segadors a Sant Julià de Vilatorta. Bon cop de fals, bon cop de mans. Nacho, comença la festa. Primera jornada, doncs, en categoria ACB d'aquest torneig amb tanta tradició de Sant Julià de Vilatorta, un torneig que té un alma mater, que és el Miqui Sans, que és el fundador i el president de l'Associació Esportiva de Sant Julià, veritable motor del que crec que és el millor torneig de pretemporada d'Espanya i potser d'Europa. Sí, estic d'acord amb tu, i a més, no només perquè juguen equip ACB, sinó perquè mouen un munt de jugadors a partits en diferents pavellons, diferents pobles. Per tant, està molt treballat, està francament bé aquest torneig. Tindrem d'aquí 15 dies el primer torneig oficial, que serà la Lliga Catalana. Aquí tenim el president, Ferran Aguil, president de la catalana. Bon rebot llarg de Guillem Vives, un dels tres bases del nou Joventut, el bàsquet de Vives. És una pista petita però hi ha molt ambient, està ple fins a la bandera, al municipal de Sant Julià de Vilatorta. No cal dir que hi ha millor percentatge de Joventut, que està també treballant molt bé darrere i dominant el rebot. Més jugades individuals i que tenen Bateman, que sí, ha marxat després d'un petit bloqueig i ha pogut fer aquesta assistent. No hi ha treva, Entra Riqui. Badaloní, perquè, senyores i senyors, entra el dorsal 9, Riqui Rubio. Més que un jugador a Badalona, una icona, un Riqui Rubio que tancarà la seva carrera defensant la samarreta amb la que va començar a jugar. Juga Jaiopos amagada a la cantonada pel tirador, per Millán Jiménez. El triple de Millán Jiménez. I ara mateix està travat. I fan gelada a jugar, evidentment. No l'han defensat. I el bàsquet de Riqui. Absolutament lliure Riqui, ho ha aprofitat per sumar. Primera la cistella de Riqui Rubio en aquesta segona etapa en el club de la seva vida. 16 anys després, Riqui torna a cistellar. És un partit de pretemporada, el resultat no és el més important, però tothom vol guanyar. Oh, i tant. Tothom vol guanyar. Pilota a la cantonada per Sam Decker. Oh, la mà de Decker. 1, 2, 3, quart, triple de la Penya. Aquí viene el 2 contra 2 entre grans. Jiménez que se la juga, bola doblada. Kratwig
Bon moviment de Krakowi aquí, Molt bon moviment. Riqui necessitarà dies i tant. per tenir una bona condició física. Quin bàsquet aquí de Riqui, el talent de Rubio, que es mira el seu pare en aquesta segona cistella. Riqui continua votant. Bota i bota la pilota, Riqui treu la falta i treu una nova jugada. Uri Paulí, espectacle Rubio passant-se la pilota per l'esquena. Aprofitarem abans de començar a fer un breu homenatge a 3 icones de l'esport català. Salvador Maldonado, Ana Cruz i Pau Ribas. Ens fa molta il·lusió. Són gent que han estat aquí multitud de vegades jugant. Un aplaudiment, gràcies pel que ens heu donat i comptem amb vosaltres molts més anys. Gràcies als 3. Amb Miqui Sans com a mestre de cerimònies. 3 noms propis del bàsquet català. Ana Cruz, campiona de la WNBA. Sí, senyor. I Pau Ribas, ara mateix director esportiu del Joventut, i el gran Salva Maldonado, que continua entrenant nens al Maresme i que va guanyar aquella recordada Copa del Rei amb el Manresa. Déu-n'hi-do el nivell físic d'aquest Jaiopos Lleida, que es presenta aquí a Sant Julià. Bon bàsquet aquí de fonaments. Egim, directe, vertical, el moviment d'Egim, molt bon. Torna l'altre croat, Michael Rusic. Agada, quina bona jugada aquí. Canvia la pilota de cantó i el triple de Miguel Allen, 7è punt d'Allen. Riqui Rubio dirigint les operacions, jugant més minuts dels que ens podíem imaginar. Es para Rubio, que intel·ligent, quina assistència de Riqui. Tot el mèrit per Riqui Rubio i els punts per al Mahanga. Sí, però Hanga continua molt bé. Aliup, 2 contra 2, continuació, i la bola allà dalt de tot. Té la mà calenta, quart triple de Vives. El barceloní que té la mà calenta, 14 punts per Guillem. També torna a Badalona. Bona recuperació aquí de Jens Vesemon, fent una demostració atlètica. Nacho, final del partit, 7-8, 6-2. Fes-me un resum, Nacho. El domini relativament còmode, tret del primer quart, d'un Joventut més sòlid, més fet, amb la millor rotació, els jugadors més formats, i el camí que té el Lleida és això, anar formant, anar millorant. Doncs moltes gràcies, Nacho, gràcies també a vostès per seguir-nos, per 3CAT i per Esport 3, i recordin, demà tornem aquí a Sant Julià de Vilatorta amb un interessant Baxi Manresa, Moraván Andorra. Y esta imagen para terminar, el redebut, el regreso de Riqui Rubio con la Peña, con el Joventut de Badalona, 8 puntitos en un amistoso para ir cogiendo la forma, una imagen que nos encanta, volviéndole a ver, disfrutando del básquet. La presència de Riqui Rubio ahir a Sant Julià de Vilatorta, jugant de nou amb la Penya 20 anys després de debutar-hi també al torneig de bàsquet del municipi, va ser el gran atractiu per al públic i els aficionats. La competició d'inici de temporada s'allargarà fins diumenge, amb altres partits entre equips ACB, concursos clínics i enfrontaments d'equips de totes les categories i nivells d'arreu de la comarca. L'he vist molt tranquil, l'he vist molt còmode. En sap molt d'això, vull dir, passen aquestes coses, no
no puc dir res més del que heu vist, no? Com si portés tota la vida jugant aquí, còmode, i ha fet el partit que necessitàvem que fes, i també contents. El protagonisme de la jornada inaugural del 39è torneig de bàsquet de Sant Julià de Vilatorta era indiscutible. Totes les mirades van estar centrades en la figura del jove base del Masnou, que aquest estiu va confirmar el seu retorn a Badalona, on es va formar i créixer per llavors fer el salt a altres equips i també a la NBA. Una jornada d'emoció per al jugador, l'afició que es va desplaçar a Sant Julià i també al club. Des del vestidor, companys d'equip creuen que tenir Riqui sobre la pista vestit de verd i negre és un valor que han d'aprofitar. Molt content de veure'l disfrutar, de com ens lidera a la pista i fora, i està clar que tenir el Riqui per nosaltres és un nivell més i l'hem d'aprofitar. Jo crec que hem confeccionat un equip que amb l'arribada del Riqui ens dona moltes més opcions i anem amb la màxima ambició. Riqui Rubio va començar el partit a la banqueta i quan va entrar va rebre una gran ovació. En els 20 minuts que va estar sobre el parquet de Sant Julià de Vilatorta va agafar 8 rebots, va repartir 3 assistències i va anotar 6 punts. Aquesta cistella seva va ser d'allò més aplaudida per uns aficionats badalonins i de la comarca ansiosos per veure'l jugar. Pues es una estrella en valores. Esto es nuestra gran fortuna, que es una persona extraordinaria en valores y aparte de ser bueno o malo, que hay muchos que son buenos, no muchos tan buenos como él, pero la suerte que tenemos es las ganas que él tiene, ¿no? De aportar, de sumar, y lo normal que es, y pongo normal entre comillas porque es excepcional que estos jugadores que son tan buenos consigan normalitzar-lo tot. El primer quart va acabar amb empat a 20 a l'electrònic, però amb el pas dels minuts el Joventut va anar imposant la seva millor dinàmica i encert. La penya va superar el Iopos Lleida per 78 a 62. Per portar una setmana anem assolint conceptes, està clar que encara ens falta trobar-nos dintre la pista, a vegades ja et dic, no, crec que abusem una mica del vot, hem de moure una mica més la pilota, ens hem de conèixer defensivament, bueno, jo crec que està bé, no? Jo crec que avui si haguéssim tingut un punt més d'encert haguéssim competit un punt més el partit. Aquest divendres continuen els partits ACB del torneig. Dissabte la penya torna a jugar contra el Girona i fins diumenge hi haurà activitat, tant a Sant Julià com a altres pistes de la comarca, amb enfrontaments i competició de totes les edats i nivells. També s'hi sumen els concursos de triples i esmaixades, clínic, xerrades i altres activitats paral·leles. Bon dia a tots i benvinguts i gràcies per poder participar en aquest torneig. Aquí tenim el president de la Federació Catalana, el Ferran Aril, el president del Comitè d'Àrbitres, el Lluís Vergés, i el màxim responsable del torneig, el Miqui Sans, que a la vegada també és directiu de la Federació. Endavant, Ferran. Bé, bon dia a totes i a tots, i per part meva donar-vos també la benvinguda a la temporada, pràcticament, perquè aquesta és la primera activitat de la temporada. Aprofitant un torneig històric com és el torneig Sant Julià, que ja porta més de 40 anys, doncs aconseguim lligar el fet d'aquest torneig amb l'activitat que fem com a comitè d'àrbitres per una posta a punt, no deixa de ser, del que serà aquesta temporada que anem a començar. Per tant, primer de tot, agrair Julià i el Miqui en concret per any rere any celebrar aquest torneig, que crec que és una bona eina per tots plegats, pels clubs, perquè també es representa els primers partits de la temporada, però també per tot el col·lectiu d'àrbitres i auxiliars. El torneig vol ser un punt de trobada del bàsquet, vol ser un 360 en el torneig de bàsquet, us correspon arbitrar partits, i aquesta és la part central. Hi ha l'ACB, per tant, aquesta part serà d'èlit, però també hi ha la Supercopa de cadira de rodes, hi ha la part de tecnificació, amb el clínic d'entrenadors que corregem amb la catalana aquest any, amb el Dani Miret, el primer entrenador de la penya, hi ha la part de medicina i bàsquet, pels metges, fisios, etc. Sou una part, no només piteu, no, sou part de l'organització, sou organitzadors del torneig. Perquè hem crescut, estem en moltes poblacions, la part de Sant Julià, el pavelló el tenim molt ben controladet, però la resta necessitem aquesta ajuda i que realment feu aquestes funcions de més. I esperem veure-us l'any que ve. Moltes gràcies.
Felicitats també per estar aquí perquè podreu gaudir d'uns dies d'estar junts, de viure bàsquet, que us agrada, però també de poder gaudir d'una de les coses que a nosaltres en el comitè tècnic és com una falera, que és la formació, poder-se seguir formant. I en aquest sentit donar les gràcies al Jordi Anguera, al Jordi Aliaga, al seu equip d'informadors d'altíssim nivell que estaran aquí amb vosaltres aquests dies, amb qui podreu compartir hores i hores de poder aprendre, de poder seguir millorant, i penso que aquesta és una part molt important. Gràcies a tots. Un aplaudiment a equip arbitral, sí, superimportant, bona tasca. Molt bé. Espol, arriba, no saltis. Aquest matí estaven acabant de fer el repàs de la presentació. Si tu arribes a dir... Bona tarda, senyores i senyors, seguidores i seguidors d'Esport 3. Només falten 3 minuts per l'inici de la segona jornada d'aquesta 39a edició del torneig de bàsquet de Sant Julià de Vilatorta, un clàssic de la temporada, el millor torneig pretemporada d'Espanya i d'Europa, com sempre amb Nacho Solozábal i Gartua. Bona tarda, Nacho. Molt bona tarda, Víctor, molt bona tarda a tothom. Avui tenim un interessant Baxi Manresa, Moraván Andorra, Diego Campo contra Joan Plaza. Sí, evidentment, dos equips, com ja és habitual, formant-se amb molts canvis. Nacho, anirem analitzant aquestes cares noves en un torneig on guanya tothom. Guanyen les plantilles perquè s'estan construint com a equips. Guanyen els jugadors perquè s'estan coneixent. Guanyen els aficionats perquè veuen
els nous projectes i guanya l'audiència i també guanyem nosaltres, perquè tenim moltes ganes d'explicar. I tenim ganes de començar la temporada, una temporada que es preveu interessantíssim. I ara puja a donar aquest bloqueig, no li dona la continuïtat. Sí, a través d'una primera passada exterior ha pogut rebre aquí Golden i ha anotat. Vegin el 2 contra 1, no hi ha personal, Reyes a 3, llançament frontal i bàsquet d'Àlex Reyes. Justament, Knudsen, aquest tir és a l'ús, nivell d'exigència. Ha estat aquí ingenu, Pustovi. Oval, quin salt aquí de Pons, però tot seguit, com ha continuat la jugada, cau dirige a Kobundu, molta passió, l'acaba perdent. Dispons no perdona, quin salt Dispons. Ha pujat la seva defensa, Moraván Andorra, Dani Pérez de 3, contra el vidre, també valen. 1, 2, 3, Dani Pérez. Kuric, quina amenaça, quin tirador, quina mà, Kyle Kuric. La pilota per Benítez. Golden. Té ofici, té ofici. Té molt ofici, gran Golden. És un jugador també amb una capacitat atlètica molt gran. Té bona mà, Ferran Bassas. Ferran Bassas. Si no és davant d'ell, molt enfadat a Diego Campo. Hi ha pilotes perdudes, Baxi Manresa. Una assignatura pendent en aquest quart. Atenció, Pons! Aquest és el Pons del primer any a Girona. Com ha volat. 7 segons. Sí, té temps, hi ha temps. Bona passada, bé aquí Chasang. Bon bàsquet ara del Baxi Manresa, que bé ha seguit la jugada, gran Golden. 12 punts Golden, el descobriment del Baxi en aquest partit. 20 minuts estratosfèrics, maquíssims. Com ens agrada el torneig Sant Julià de Vilatorta. Aquí veiem el president de la Federació Catalana, el senyor Ferran Aril, amb aquest xec solidari. L'Andorra. Balanç negatiu, doncs, en tots dos equips. Aquí ho ha demostrat Golden, aquesta capacitat que té per generar des de dintre. 5-5. 5-5. McCoy, que trenca l'empat. I demà veurem el Girona. Correcte, el nou equip de Moncho Fernández. Gaspar. 6 segons. Sí, un atac molt curt. Bassas. Ho saben? Sí, no? Sí. McCoy. Bona mà. Resa a les graderies del pavelló esportiu municipal de Sant Julià de Vilatorta. Dani Pérez per Gran Golden amb aquest llançament característic. I el segon cop de dits, abans no ha entrat, però ara sí, carregat molt bé Knudsen. Menys de 3 minuts pel final del tercer quart. Ens ho estem passant força bé, I tant. Aquí Knudsen tancant el rebot. Bola llarga. Benítez jugant ràpid al Manresa i una jugada que pot valer 3 punts. El tap. Un partit que arribarà a les 3 xifres, Molt maca la jugada. Se la juga, clava el triple. Doncs sí, hi ha un equip que arriba al 100%. I aquí acaba el partit. Nacho, una valoració final d'aquest partit. Home, jo crec que ha estat un partit molt intens, molt maco. Probablement al tram final els entrenadors han volgut... Els primers minuts ha estat de grans defenses, pressió, moltes mans, i després jo crec que després del descans ha estat més un joc una miqueta més com d'equip, buscant més els sistemes. Demà tornarem a veure aquest nou joventut de Dani Miret contra el bàsquet Girona, també molt renovat, amb moltes cares noves, de Moncho Fernández.
satisfet per l'actitud, bàsicament, satisfet perquè no hi ha hagut lesionats, perquè els nous han vist que realment el joc que es juga aquí és molt més ràpid, dinàmic, físic. Ens ha servit també per fer jugar alguns nanos que s'han merescut durant aquests dies poder participar amb nosaltres, però jugàvem contra un equip que, tot i que és el Manresa, és un equip fort i amb experiència, l'entrenador fa un dia que està amb ells, amb la qual jo crec que no s'ha de treure cap mena de conclusió més enllà d'això. Jo crec que hem estat en moments determinats serios, no hem deixat que s'anessin quan hem tingut algun parcial. Bueno, és el Morabanc Andorra de tots. Jo crec que els hem explicat una miqueta quins són els nostres paràmetres de joc, hem jugat molt ràpid, això jugar tan ràpid també comporta aquestes pilotes perdudes, hem intentat defensar a un nivell alt. Jo crec que hi ha moltes coses per corregir, però estem satisfets bàsicament de l'actitud. Hem lograt també distribuir bé els minuts perquè ningú estigués gaire carregat i hem vist que realment aquest és el nivell que volem tenir durant tot l'any, a nivell d'actitud, d'intensitat, de ritme. Sale con su amiga y es que pa' matar la tusa, que porque un hombre le pagó mal, está dura y abusa, se cansó de ser buena, ahora es ella quien los usa. Pensar en ti, pensar en ti, me pensar para mirar el veneno, ahí cada vez que te echaba de menos. Se sale nuestra minera, no sale, se cala y lleva buena. De tu casa huele a flores y pinta el barrio de colores, comenzar a ti. Diumenge a les 6 de la tarda i per la xarxa Més s'emetrà el duel català de màxim nivell per preparar el curs que tot just es posa en marxa. En el marc del torneig de bàsquet Sant Julià de Vilatorta s'enfrontaran el Baxi Manresa i el Iopos Lleida, dos conjunts de la Lliga Endesa, la màxima categoria del bàsquet estatal. Aquest torneig, tot un clàssic del nostre bàsquet, arriba ja a l'edició número 39.
Ara tenim el torniquet preparat i començarem a apretar, no t'apretarem molt, vale? Però veieu que fent així va fer compressió, inclús en aquest punt li podem mirar retent capil·lar i torna la sang, per tant està poc apretat, si apretem més. Tinc un boli, tinc això, doncs ja tinc un torniquet, o sigui, no cal que... Vale? A nivell d'aturar hemorràgies, això, si podem amb compressió directa, poso una sudadera, una gasa, una samarreta que estigui neta, apreto, no s'atura l'hemorràgia, doncs ràpidament torniquet perquè la sang l'hem de preservar en el nostre cos. I que es posi un torniquet no vol dir que perdi l'extremitat, no pensem en això. Posar un torniquet vol dir que d'aquí 1 hora i mitja o 2 hores es pot començar a perdre l'extremitat. Sant Julià per, com sempre, rebre'ns en aquest fantàstic torneig.
res més, no et puc treure del cap. Baixàvem cada dia, potser ja has marxat, que mai no trobo l'hora de tornar-nos a trobar. El senyor Ricardo Moreno, president de la Federació Catalana d'Esports per a Persones amb Discapacitat Física, farà entrega de la Copa de Campions. Situacions de partits, hi ha molts tipus de partits que ja són molt grans i això dona una manera de jugar diferent, no tan previsible, i les solucions que d'aquestes situacions anem buscant, dins d'una filosofia que repeteixo. La filosofia és, hi ha un principi de fisicalitat. Tu estàs pendent de la pilota perquè aquí passen 70 coses que si no estàs atent et canviarà molt ràpid. I ara, aquest jugador, tu estàs en aquesta posició, controles tot, sí, tens una bona posició, va bloquejar, tu què fas? Tu segueixes, canvi, ja està. Jo t'aviso, tu juga a fer-ho contra un, que no et passi, para. A màxim nivell, aquest jugador, nosaltres estem dient des de la banqueta, sigues físic, no tenis el contacte, pressiona la pilota, que no pensi, que no jugui, sí? Llavors, molt de cuidado, perquè si jo després li dic, no, és que quan hi ha un pic entre petits, mira, jo estic defensant. Vull que en l'últim moment passis per baix. Aquí ja no són físics, Aquesta posició no és la que havíem pactat. No facis trampes. Tu pots escapar, i el que vull que facis és que canvis els peus i que et fiquis aquí a perseguir. No que passis al bloqueig ni que xoquis contra el defensor, que això és un altre. No, jo entrenador, yo defiendo mucho, ¿sí? I hi ha un bloqueig, venga, pum, contra el bloquejador. Tampoc serveix com a defensa, sí? El que serveix és fer-se invisible en el moment que hi ha aquest contacte, que hi ha aquest bloqueig, i passar. Vale? Vinga, bastant bé. L'any que ve, aquí els nens. Hola. ¿Qué tal? Ensaladita, güey. Ensalada, mi ensalada.
Bona tarda, senyores i senyors, des de Sant Julià de Vilatorta, tercera jornada del millor torneig de pretemporada que es disputa a Catalunya, a Espanya i també a Europa. Avui en directe novament la joventut de Ricky Rubio contra el renovat bàsquet de Girona de Moncho Fernández. Com sempre, amb Nacho Solozábal, amb ganes de conèixer aquest nou Girona. El joventut ja el vam veure dijous. Bona tarda, Víctor, i bona tarda a tothom. Home, esperar que tinguin el nivell dels anteriors, sobretot el d'ahir. El d'ahir va ser espectacular. Ganes de veure aquest renovat Girona, i del joventut va fer un gran partit, va jugar molt bé davant de Lleida. I els focus novament centrats en Ricky Rubio, que va demostrar que el talent no es perd. Però avui estic molt content d'estar aquí perquè tinc al meu costat el Jordi Rubirosa, la teva exparella, que rebrà un merescut homenatge en el temps de descans. Recupera la bola l'equip del gironès. El primer llançament exterior, el que dèiem, de Mark Hughes. Aquest és Cameron Hunt, que ha deixat Manresa per Badalona. Bon moviment de Hunt. Quins fonaments de Cameron Hunt. Bloquejos perquè Ricky baixi més tranquil la bola. Bona pilota interior de Decker per Rusic. L'ambient és excel·lent, hi ha una cadira buida al Palau Municipal d'Esports d'aquí de Sant Julià de Vilatorta, capital basquetbolística d'aquesta pretemporada. 4 jugadors han cistellat des de la línia a l'equip gironí. Molt bé, Ricky, aquí. Clàssica jugada, per la seva esquerra, un peu amb la dreta, i aquí els han agafat en transició, buscant espai per poder jugar bé el 2 contra 2. Otis Livingston segon. Sisè triple de bàsquet Girona. Miquel Allen, molt físic. A Torres, quart punt del jove jugador de la Penya. Ha corregut molt bé. Un altre triple de Geben, que s'atreveix i clava 2 de 2. Bé, corrent bé la Penya. Ricky remuntant. Jugada clàssica aquesta. La Penya ara perd aquesta pilota. Vegin quina velocitat. El joc de transició, on el nostre excompany Jordi Rubirosa de Gian rebrà un homenatge de Sant Julià de Vilatorta. Parlarem amb ell a represa. Livingston, que creua la pista. Quin tap, marcant territori aquí, Michael Rusic. Aquí venia l'ajuda de Rusic. Uf, difícil, però entra. Quina màgia, però quin triple s'ha tret de la cartera. T'acomiadem ràpidament des de Sant Julià de Vilatorta i tornem per veure aquest homenatge i escoltar el gran Jordi Rubirosa. Un homenatge més al nostre company, perquè segueix sent company, aquí el tenim, Jordi Rubirosa de Gian, que rebrà una placa de mans de Miqui Sans, el president del Club Bàsquet Sant Julià de Vilatorta. Jordi, et coneix tothom, t'hem vist tots, hem vist molt bàsquet a través teu. Amb una sola paraula, apostoflant. Gràcies, Jordi. Merescudíssim homenatge, i el públic, com no. Un Jordi que ha vingut molts cops aquí a Sant Julià de Vilatorta a comentar partits de pretemporada, que rep aquest reconeixement d'aquest club, que amb tanta bona voluntat i amb tant èxit celebra aquesta 39a edició del seu torneig. Aquí es juguen partits de bàsquet des de les 9 del matí.
Un homenatge més, Jordi, benvingut. Un homenatge més. Ja saps, Víctor, que a mi m'agraden els homenatges. És que els homenatges s'han de fer en vida, Jordi. Sí, exacte. I la veritat és que està molt bé, jo estic molt content. El Nacho t'ha fet el salt amb mi, Ho lamento profundament. No, la veritat és que heu fet... Quina cistella! Home, Heu fet centenars de partits junts. Otis Livingston! És a dir, que no ve de nou. Tornada de Ricky als partits. Una meravella, meravellós. Ara he parlat un moment amb ell i li he dit estic tan content que tornis que la veritat és que és extraordinari. Un bonic detall, Robi, Sí, home, és una cosa d'agrair realment, una placa L'Associació molt de maca. Bàsquet Sant Julià de Vilatorta en reconeixem a Jordi Rovirosa de Gian per la seva trajectòria professional, figura històrica i emblemàtica del periodisme esportiu català. Fabulós! La icona del joventut, Ricky, que falla aquest llançament exterior. Molt hàbil. Quina lluita per rebot, Cameron Hunt. Pot córrer el joventut. És el que vol, necessita donar velocitat al seu joc a la joventut. No hi ha falta sobre Tomic. Impressionant, Yannick Crac. Sembla un partit de Lliga CB. Sí. Que s'estiguin jugant les garrofes de debò. Jo crec que això és extraordinari, fantàstic. Revaloritza, per exemple, una miqueta aquests partits i el torneig aquí de Sant Julià, que està molt bé que els jugadors se s'ho prenguin així. Molta afició de Girona, molta afició de Badalona. Ahir també molta gent que va venir des de Manresa, i és que geogràficament Sant Julià de Vilatorta està a prop de Manresa, no està lluny de Badalona i està a 35 minuts de Girona. Atenció a Nidam, jugant per sobre del cèrcol, meravellosa aquesta jugada. Maca, ara mateix clarament dominat pel Girona. Pep, des de Granollers, dos triples consecutius. Pep Busquets sense pietat contra el seu exequip. Regalen fuets, Sí, i hi ha... Poca broma. I hi ha entrepans amb botifarra, també. Sí, a vegades arriba el flaire fins aquí. Sí, hi ha un molt bon ambient, la veritat. Ja només ens falta la ratafia. És un torneig extraordinari. Magnífic. Que, insistim, des de l'any 99 té presència aquí d'equips ACB. 7 minuts, en efecte. Ara. Bona assistència, bona passada de Ricky. L'assistència és de Crac. Que bé han jugat maca aquí. Aquesta jugada, Hem dit que Ricky havia estat un revulsiu. Quina passada més. Uau, quin bàsquet, quina parcial transició. De 0-0. Mira, Toni Soler. Sí, senyor. Seguidor de la penya, número 1. Sí, i sempre ve a Sant Julià, sempre ve, sempre el veiem aquí. 89 a 109. Jordi, un homenatge més. Avisa'ns quan hi hagi algun altre tribut, Ens avisaràs. Nacho, 3 dies de bàsquet per escalfar motors de cara al que serà aquesta Lliga Catalana d'aquí 15 dies. He de dir que han estat 3 dies que m'han sorprès. No m'esperava el nivell de bàsquet que hem vist aquests 3 dies. Fantàstic. Ha estat fantàstic. Increïble. Per mi una mica sorprenent. Partit a pretemporada, Sí, fantàstic. sorprenent. I bona diada, Robi. Bona diada, Bona diada per tothom i visca Catalunya. Visca. Gràcies per seguir-nos, Nacho. Robi, adeu. Bona nit. Bona nit a tothom.
l'últim, quan arribi a fer bate, hem de saltar tots i totes i cridar gol, vale? Hem de saltar cap a dins, sí? Tapeu, pares i mares, tapeu, va. Venga, Greta, ven.
Agafeu-vos de mateixa. No, ha vingut a mirar-se. Mira cap aquí. Hemos pasado todos los cables, he hecho un cuadro de... La tu coneixes, el Cogote? El repartit. Com vaig amb tothom de mira, perfecte. Aquesta aquí. Agafeu i coca també. Moltes gràcies. Hi ha alguna cosa? Només dir-li coses que ja podem... Ara igual sortirà allò, però m'he adaptat. Si n'emportes esmorzar... Ja estem. Sí, ha de ser prioritat tot. Venim molt ràpid. Tenia molta gana. Què tal? Salutacions, molt bona tarda des de Sant Julià de Vilatorta. Benvinguts al quart i últim partit d'aquest 39è torneig de Sant Julià de Vilatorta. Una cita imprescindible, com sempre, cada estiu, cada pretemporada, aquí en aquesta bonica població d'Osona. Doncs fins aquí l'himne nacional de Catalunya, l'himne dels segadors, un partit que comentarem amb un amic de la casa, entrenador català, Mario Lousame. Com estàs? Molt bona tarda i benvingut. Hola, molt bona tarda. Com estàs, Òscar? Doncs aquí, a punt per viure aquest duel de pretemporada, ple a vessar aquest petit pavelló usonenc. La veritat que tenim moltes ganes de veure'ls, de veure el nivell de joc que ofereixen, i també el públic d'aquí de Sant Julià, que com sentiu, abans de començar ja comença a animar. Avui força repartit, hi ha molta gent de Lleida, però també força de Manresa, donar la proximitat. Benítez, que se'n va cap a dins, la bola per Max Gaspar de 3, triple, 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 triple. Triple de Max Gaspar. Bloqueig de Tomane Dianyec, que rep a dins la zona, la treu bé cap a Paulí, un altre cop Paulí cap a Miquel Sant de 3, és un especialista i cap dins. Triple, triple, triple. Aquest també en sap molt, tot i que no ha completat la jugada. Corre Lleida, Beitbon, safata cap dins molt fàcil, 11-22, més 11, Jaio Post Lleida, que està manant el partit. Agustí Noval cap a dins. Molt bé, Agustí Noval. Molt bé. M'has enganxat, no? Sí. La pilota per Egim, ha pogut aixecar el tir, però la pilota va per darrere la cistella i aquí acaba el primer quart, on Baxi Manresa ha entrat molt millor. Després, Jaio Post Lleida, amo i senyor, des de l'encert, des de la intensitat i des del treball també en el rebot ofensiu. Sí, des d'aquell moment hi ha una diferència de 17 punts i això és, doncs,
al final moltes errades poder no forçades, no, de Manresa, no, de balanços, de no tancar rebot, de perdre pilotes en el mà a mà, doncs, bueno, al final cistelles fàcils. Aquí a Sant Julià, com sempre, amenitzen els temps morts aquí amb les mascotes i tiren fuets. Aquí no tiren, tiren coses autòctones de quilòmetre zero, fuets. Molt bé, doncs a aquesta hora no crec que arribi a final de partit. No, aquest fuet no arriba a casa. Volem agrair, com sempre, nosaltres ja no som tan clàssics com el torneig, però com venim cada any gairebé volem agrair les facilitats que sempre ens donen per treballar. Sempre hi som els de la xarxa més en aquests partits, ens porten begudes als companys, ens cuiden, ens porten l'estadística i sobretot això, ens faciliten molt la feina. Per tant, moltes gràcies a tota la gent que fa possible aquest 39è ja torneig de Sant Julià de Vilatorta, especialment el seu president, el Miquel Sans, i també el Joan Aragó, que és qui més està connectat amb la gent de comunicació, i tots els voluntaris que fan possible aquest torneig. El rebot és ofensiu per Manresa, que com a mínim ha millorat això. Molt bé, aquí Cao, bona connexió. Oriol Paulín, pilota, de moment poc protagonista en aquest... Oh, li ha tirat un canyo amb la passada Krutwig i aquest no falla. Una de les jugades del partit, 6 segons. Pilota per Agada. Agada cap a dins, molt bé Agada, no hi va, el rebot ofensiu per a Tomane Dianyé tampoc, i anirem al descans amb aquest 35-45. El Lleida ha acabat el quart en pujada, no? I Manresa poder ha patit l'esforç d'aquesta intent de remuntada. A veure, quan passin per vestidors, consignes dels entrenadors. Renovació importantíssima, la del referent exterior del Jaiopos Lleida. Molt ben circulat, Jaiopos cap dins, Miquel Sanz. Cap a Gerard Fernández, que la torna per Benítez. Quin alley-oop! Quin alley-oop d'Hugo Benítez cap a Cao, sens dubte la jugada del partit fins ara. Agada, que busca anar cap a dins. Li han clavat el tap ara Arxi. La pilota per Ubal, corre bé Manresa, molt bé. Saps de qui ha estat l'assistència? d'Hugo Benítez. I amb això acaba el quart. Hugo Benítez servint de fons. Molt bona assistència cap a Gerard Fernández, que és a tot arreu. Pilota per Jaiopos Lleida. Ara sí que l'ha trobat. Benvingut James Bateman. Moment perquè la mascota d'aquí del torneig de Sant Julià vagi repartint fuets. La calor que està passant el pobre. Correcte, tot el mèrit del món en aquest porquet. Reconeix-el, perquè... Sí, molt mèrit. Probablement un voluntari més d'aquest torneig de Sant Julià. Un equipàs de voluntaris fan possible any rere any aquest torneig, que ja és una referència. Ja, a vegades la gent em diu, escolta, fareu Sant Julià pretemporada? Això vol dir que la gent ha fidelitzat molt que la xarxa hi serà, no? I que al final Sant Julià és un clàssic de pretemporada. Per tant, bones notícies i nosaltres molt agraïts. I en els equips igual, en els equips sempre és farem Sant Julià a pretemporada o no? Correcte. Però tothom ho té en ment. Poc encertat ara a Baxi Manresa des de la línia de 3. Molt bé Nutzen, molt fàcil. Bé Nutzen agafant el rebot. Ubal, servint de fons per Àlex Reyes. Es tira el triple, no hi va. Uau! Mare meva, quina esmaixada de Cao! El rebot és per Gerard Fernández. Assistència per Ubal, no hi va i es posa per davant Baxi Manresa. El primer tir lliure a Bateman, que hi va. 7-8, 7-8. El segon no hi va, però el rebot és per ell. El rebot és per ell i fa pinta que esgotarà en possessió. Queden 10 segons de possessió i 13 de partit. 6 segons, Bateman amb la pilota. Bateman davant d'Ubal, Bateman no hi va i fa tota la pinta, la pilota és per Gerard Fernández, se la juga a 3, triple de Gerard Fernández, triple de Gerard Fernández, el partit és del Manresa, Baxi Manresa 8-1, Jaiopos Lleida 78, espectacular triple de Gerard Fernández, que acaba de tancar un partit pel record, especialment per ell i també pel Baxi Manresa, amb aquest triple. I aquí veurem la repetició. S'ha quedat ell al rebot, ha tirat. És que ni des de mitja pista.
Gran partit de tots dos equips, molt bon nivell, ovació també dels aficionats d'un i altre equip, el partit que han fet tots dos equips. Nosaltres ho anirem deixant aquí des de Sant Julià de Vilatorta, agraint un cop més totes les facilitats per part de l'organització. Pilotes per Gerard Fernández, se la juga a 3, triple de Gerard Fernández, triple de Gerard! Esto es surrealista, imagínate que tienes 17 años, te suben al primer equipo del Manresa y tienes un tiro ganador desde 3 cuartos de campo. Partido empatado a 78, quedan 5 segundos, falla el tiro James Bateman para ganar, coge el rebote Gerard Fernández, de este chico de 17 años que subía al primer equipo del Baxi Manresa, lanza desde 3 cuartos de campo y mete el tiro para darle la victoria al Manresa. Esta es sin duda la mejor sensación del baloncesto, nunca olvidará este día. Un aplaudiment, Club Bàsquet Vic. Torelló. Club Bàsquet Torelló. Tirant les seves. Molt bé. Seguim. Molt bé, Salla Manresa. Bueno, heu vist el partit del Baxi, suposo, no? Minibàsquet masculí A, el Club Bàsquet Mollet. Els volem com a preinfantils l'any que ve. Foto aquesta senyora Farnés. Societat Atlètica Súria, tercer classificat. Ens anem als preinfantils masculins, segon classificat. Vinga, trofeu i foto. La resta de la categoria preinfantil la conformaven el Vilatorta, Roda, Granollers. Club Esportiu Vilatorta. Molt bé, xicots. La infantil masculí. Torelló. Que són els sotscampions. Molt bé dit. Com si fos un contraatac, veiem aquesta transició. I hem de donar el campió. Molt bé, Cornellà. Unió Esportiva Montgat. Montgat, tenim algú de Montgat per aquí. Molt bé, Sabadell. I continuem.
de la sènior femení no federat. Foto amb el guantet. La Glòria encara està per aquí, ja no està allà. Ghostbusters, amb la seva performance anual de Betios Bet. Aquest equip, si no existís, s'haurien inventat. Bé pel qui ve. Han estat els sotscampions de la sènior masculí no federada. Ghostbusters, us esperem l'any que ve. Sènior femení federat, que per ser una categoria federada l'equip es diu això passa per no entrenar. Doncs per ser que no entrenen, sotscampiones, Club Natació Caldes, tenim aquí el Club Natació Caldes. El torneig de bàsquet de Sant Julià ha estat un èxit rotund i manté el seu llegat de gairebé 4 dècades com una cita imprescindible del bàsquet català, capaç d'unir esport, espectacle i els valors que fan d'aquest esdeveniment molt més que una competició. Durant 4 dies, 90 equips han disputat més de 500 partits repartits en 9 poblacions d'Osona i una del Ripollès. Un dels municipis que es va sumar al torneig va ser Sant Quirze de Besora. Al pavelló hi van passar múltiples equips de diferents categories. Entre d'altres, s'hi va fer la final de la sènior femenina. Aquestes imatges que veuen corresponen a un partit de la fase prèvia entre els maristes de Badalona i el Caldes. Aquest últim partit el van guanyar per 12-59 i van acabar sent subcampiones de la categoria. Els partits que van moure més públic, però, són els d'exhibició amb equips ACB. Diumenge el Baxi Manresa i l'Iopos Lleida van tancar el torneig. El partit que es va poder seguir a través del Nou TV va ser molt ajustat, però finalment van ser els manresans els que es van acabar imposant per 81-78. Lleus que no han de ser preocupants. Sant Julià de Vilatorta ha tancat aquest cap de setmana la 39a edició del torneig de bàsquet, una edició que ha tornat a omplir les pistes de tota la comarca de jugadores i jugadors de bàsquet. Enguany, el torneig ha estat un èxit organitzatiu i, tot i alguns canvis, ha mantingut l'essència dels partits a cobert i també dels que s'han disputat a l'aire lliure. Aquest any està sent molt maco, com tots els anys. L'ambient és magnífic, tenim una nova configuració de pistes, amb aquestes pistes que tenim aquí darrere on es juguen els minis, i tots els partits estan sent molt competitius, la gent està molt contenta i a més el temps ens acompanya, o sigui que com cada any un magnífic torneig. Enguany la participació ha estat semblant a la de les últimes edicions, amb una bona pila d'equips federats, d'altres d'amateurs i també de bàsquet en cadira de rodes. Això representa alhora un repte i una satisfacció per part dels organitzadors. Al voltant de 100 equips, sense comptar els partits d'exhibició, partits de cadira de rodes, els partits ACB, més algun partit més d'exhibició que no compta a nivell competitiu. Podeu comptar a 14 participants per equip, som quasi 1.500, parlem de 1.500, 2.000 jugadors, més tots els acompanyants, pares, o sigui que és una bona colla de gent que ve aquí al poble i a disfrutar del torneig. En els últims 5 anys, el torneig de Sant Julià ha anat en una dinàmica creixent i això ha de fer que en properes edicions la participació sigui encara més grossa. Portem una línia molt permanent. Hem tingut, abans de la pandèmia, algun pic d'algun torneig molt més equips, però des de la pandèmia la veritat que estem mantenint un bon nivell. Sempre mantenim i inclús pugem el nombre de participants, o sigui que estem molt contents, sí. L'any vinent, el torneig de Sant Julià celebrarà el seu 40è aniversari, una efemèride molt rodona i que ajuda a entendre la seva magnitud i la seva reputació dins del món del bàsquet. Tot i que encara no hi ha res ferm, des de l'organització ja han expressat que l'any vinent celebraran la 40a d'una manera molt especial.